Senyor alcalde, per fi han tornat a obrir les piscines a Vila-real. Bueno, aixina és. Cal dir que tenim que estar molt orgullosos perquè som el poble, la ciutat amb més piscines per ciutadà de tota la Via Làctea. I també ostentem un altre rècord, és que som l'únic poble que tenim 4 piscines, les tenia totes tancades en setembre. I és que hem fet honor al verb nadar i en setembre nada de nadar. Pareix ser que n'hi ha gent que ho ha passat molt mal en este període. Què li diria? Això té un per què, per supost, i també tenim que estar orgullosos perquè així n'hi havia que fer un bon manteniment i som el poble que millor manteniment fa a les seues piscines de tota Àfrica meridional. Molt bé, pues, connectem les piscines cobertes. Ahí veu els aficionats com estan ja gaudint tots de forma ordenada, només hi ha 8 persones per carril. I tenim per al públic més matxutxo el jacuzzi, que fa les delícies dels iaios, i també les saunes, que se ho passen d'allò més ben porreta.